Vilatans i vilatanes, sóc en Quim Masferrer i estic molt content d'haver vingut a actuar per primera vegada aquí a Guissona i més fer-ho a la vostra festa major. Hòstia, l'alcalde. Quim, això em toca dir-ho a mi? El què? Home, vilatans i vilatanes. És el que dius tu sempre, no? Sí. T'has enfadat? No. Mira, et proposo un pacte, ja que estem parlant de junta, pactes. Sí. Si tu em deixes que jo m'acomiadi com ho fas tu sempre, jo et deixaré que tu t'acomiadis com ho faig jo sempre. Tracte fet. Pacte fet? Pacte fet. Vinga. Ja ho veieu, una festa major amb molta varietat d'activitats, de grups, de personatges, però el més important, hem aconseguit allò que ha de ser una festa major, on veïns i veïnes compartim espais plegats de la nostra vila per gaudir del lleure, la cultura, la família i els amics. Aprofito per donar les gràcies al grup de persones que han liderat aquesta festa major amb el seu treball, els voluntaris i la comissió de festes perquè cada festa major superen el nivell d'altruisme, a la nostra brigada perquè tenim la vila ben ordenada i endreçada ja quan surt el sol, a la Guàrdia Municipal que han tingut que doblar torns per atendre tots els moments dels dies, als tècnics i tècnics municipals per la seva bona organització en els actes, no és fàcil, al nostre representant de la festa major, l'Ivan Orovitz, i al seu equip, que ens fan fàcils els moments complicats. I també gràcies a tots els veïns i veïnes que heu participat i heu fet vius els espais de la vila, especialment també als joves per pensar en la vila de Guissona. La pandèmia hi segueix sent, però la festa major d'aquest any ha estat ben vacunada. Gràcies a tots i a totes. Aquesta setmana hem tingut solament 5 positius. Costa baixar, però ho fem a poc. La nostra comarca és la que té el risc de rebrot més alt, tal com podeu veure en la imatge. La campanya de vacunació massiva que vam fer el passat dimarts va tenir un bon resultat. Es van vacunar amb i sense cita prèvia 144 persones. Però no hem de baixar la guàrdia pel que fa a la vacunació. Hem de seguir fomentant espais de vacuna fàcils i diversos. I a partir d'aquesta setmana vinent, us mantindrem informats i informades pel que fa a la pandèmia en els centres educatius. Sabeu per què? Perquè comença un nou curs escolar. Un curs escolar on les mesures Covid ja no seran tan estrictes, però encara s'hauran d'aplicar alguns protocols. Volem animar i donar força a les direccions i als equips de docents dels 5 centres educatius de la nostra vila i desitjar que aquest curs sigui una continuïtat del bon treball pedagògic i de creixement personal que s'hi està desenvolupant. El Ramon Faus Esteve i l'Institut inauguren nous espais. Al final d'aquest vídeo us hem preparat la presentació de cada escola en aquest nou curs escolar. Sabíeu que aquest curs escolar a Guissona, entre totes les etapes i els centres educatius, tenim escolaritzats 1.627 alumnes. Acabem la festa major, però ja tenim preparada una nova activitat, la festa de la mobilitat, concretament el diumenge 19 de setembre. Serà una jornada amb el títol "T'imagines els ravals de Guissona sense cotxes?". Durant 2 hores es faran diferents activitats pels ravals de Guissona de la vila, amb col·laboració amb les AFES dels diferents centres educatius i altres associacions. Aquesta jornada pretén sensibilitzar-nos en la importància de pacificar les zones on el protagonista de l'espai urbà sigui la persona i no el vehicle.
Ens queda molt per estudiar, planificar i fer. Però no volem renunciar a fer petits avenços pel que fa a la mobilitat a Guissona. Més zones d'aparcament, carrils bici, protecció dels vorals, passos de vianants elevats... Vinga, animeu-vos el diumenge 19 de les 11 del matí a la 1 del migdia a venir als Ravals. Aquesta setmana hem volgut fer una reunió amb la Junta Directiva del Casal de la Gent Gran de Guissona, amb dos objectius: mostrar el nostre suport per a aquesta entitat i reconduir el rumb de l'entitat, per marcar-nos nous objectius. Ens preocupa molt a tots plegats els relleus generacionals, les propostes d'activitats i també els espais. Hem constituït un equip de treball que ens ha de conduir a fer més present el Casal de la Gent Gran a Guissona. Us recordem que tenim oberts dues zones d'aparcaments a Guissona, un al carrer Ametllers al costat del Centre Cultural de l'Ateneu i l'altre al carrer Pau Casals al costat de l'Avinguda Verge del Claustre. Amb aquests dos aparcaments podem donar cabuda a 80-85 vehicles. I abans d'acabar, vull felicitar a la comunitat senegalesa perquè aquest cap de setmana del 18 i el 19 de setembre celebraran la seva festa de la taranga. El dia 17 es farà una recepció a l'Ajuntament amb les autoritats senegaleses. Res més. Salut i família. Gent de Guissona, sou molt bona gent. Ave!